Αυτές καπαβάει. Αυτές καπαβάει. Μέρα πέρα χαρκιά, να ήταν φάσιλ. Αγάφα τα λακόρτα. Τρανκίλα, τρανκίλα. Νότ, πόζεις να ριώζω. Σε πόζα, φρέν. Αυτές καπαβάει. Καπαβάει, πάρκε. Φόρτ. Καπαβάει. Να ρίγεις. No rigueu que perdrà la força. I s'hi cagarà. Se'n farà la paella, eh? Sí que pots, estàs perfecte. Agafa't, agafa't de les potes, de les... agafa't fort, dels dos, el pal, to... agafa el pal. El pal. Vinga, cagant. Ya, Javier. Ya. ¡Bravo! ¡Ya! Somi, la punteta dal. Vale. Las puntetas y fuera. Agafa fort. Oh. Han passat una mica d'aigua, crec. Les puntetes. Ja està? Sí, para, ja. No se'n vais. Vamos, Figueres. Olé, olé. Feia molt de temps que no ho passava tot bé. Gràcies, Augusto Pérez Núñez. Oh, quin mal d'esquena que tinc. Que te la tenia, eh? Gràcies. Ho vaig prometre. Tinc molt mal d'esquena. De carregar
aquí la tensió. Oi. I espera't demà els cruixements que tindràs. Ara ja em puc fotre un bon arròs, no? Sí. Què et fa, ara?